Hola Clashers, benvinguts a Clash en català. Avui amb un nou vídeo d'estratègia, planificació i execució d'un atac go bajo. Com tots els atacs d'en porcs, el més important és detectar on estan les dobles bombes. I en aquesta base és bastant senzill de detectar, estan col·locades entre el antiaeri, la torre de mags i la torre de mags i l'antiaeri de l'altra banda. També podrien estar en l'anell exterior, però normalment descartem aquestes localitzacions, ja que la gent no posa dobles bombes a l'anell exterior, són molt fàcils de destruir. Llavors, la idea és destruir les dobles bombes. Com ho fem això? O les trepitgem, o destruïm una de les defenses, o les defenses que l'estan envoltant. D'aquesta manera els porcs no han de creuar per on està la doble bomba. Llavors, per aquest atac el que faré primer és treure el castell, ja que és fàcil, és accessible, amb un porc, i mataré el castell amb 2 poisons que portaré. Per començar l'atac, amb el kill squad, 2 golems cap a les torres d'arqueres i uns mags per fer funnel, i per aquí trencaré el mur. Un cop tingui el mur trencat, salt i cap a dintre. Ja tenim... Aquesta seria la idea. I amb les valquíries, els herois i els golems cap a dintre. Tota aquesta zona seria la zona afectada pel kill squad. Tot això hauria de ser arrasat pel kill squad. I portaré uns quants mags més del normal perquè així també em puguin ajudar a destruir el que envolta les dobles bombes. Tiraré uns porcs per aquí, 3 o 4. D'aquesta manera assegurar-me que es trenqui la torre de mags i els porcs no passin per aquesta zona. Llavors, un cop ja tingui la torre de mags trencada i ja estigui assegurada que els porcs no trepitjarien la doble bomba, començaria a tirar els porcs per aquí, en grups de 3, de 2, i també per la part de dalt. Per la part de dalt també tiraria un gegant perquè atragui el foc de les 3 defenses que hi ha aquí dalt, i mentre els defenses disparen el gegant, tiraria porcs també perquè el destrueixin. Aquest seria el camí cap arribar als porcs, o la idea és que aquest és el camí que han de fer els porcs. Porto 3 curacions, una curació la faig servir amb el kill squad i l'altra 2 pels porcs. Anem a veure l'atac. Comencem tal com havíem previst. Tiro un porc, surt el castell, un drac i 2 lobos. Ja sabia que no tenia un lava hound perquè quan va començar la guerra vaig veure que posava només 20. Llavors vol dir que no té lava. Pot tenir drac o el que sigui, però sabíem que no tenia lava. I per això ja aprofito per 2 poisons. 2 poisons es carreguen un drac. Un cop el castell cau, començo amb el kill squad, 2 golems i funnel bastant ample. Sempre que vas amb valquíries tens que fer un funnel bastant ample, si no les valquíries corren molt de risc de desperdigar-se i donar la volta. Tiro un wall breaker per testejar que no hi hagi una trampa de salt, 2 més per trencar el mur, i ja quan els golems van cap a dintre, tiro el salt i llavors ja seguidament les valquíries, que tenen via lliure fins al centre. De moment tot va cap a dintre, tot molt bé. La reina ja està a punt de caure, el meu rei està tot tocat, però bé, ha aguantat bé. Ja està tot a dintre, els mags van darrere, la reina també, així que em destruiran la torre de mags, tal com havíem previst. Tiro els porcs igualment per assegurar-me. Per sort també un golem ha trencat la doble bomba. Vull dir que ja no hi ha perill d'aquesta banda.
I quan veig que l'altra banda ja comença a disparar també a les defenses que l'envolten, ja puc començar amb els porcs. Tiro un gegant, tiro els porcs per dalt. No han sortit gaire ben tirats, però bé. Una curació, aquí on convergeix amb tots els porcs. I res, això ja ho tenim, queden 2 defenses. La reina està a punt de morir però ha aguantat. I res, ja no hi ha defenses. A partir d'aquí és neteja. L'atac ha sortit rodó. Així que estaran 3 estrelles més, però aquesta vegada no seran pels bojos, perquè he canviat temporalment de clan. Ja ho explicaré en següents vídeos. I fins aquí aquest episodi de planificació i execució. Si us ha agradat, subscriviu-vos, doneu-li like, comenteu si teniu dubtes o suggeriments. I res més, ens veiem en el proper vídeo de Clash en català.